goteta en Gotilàndia i la tensió superficial. Vet aquí, una vegada, una goteta molt i molt curiosa anomenada goteta. Us recordeu de goteta i la densitat? Sí? Doncs aquesta vegada va fer un nou descobriment i es diu tensió superficial. I encara que sembli un nom difícil i estrany, quan explique ho entendreu perfectament. Un dia, mentre passejava pel bosc, Goteta es va acostar a veure a les seues amigues, les gotes d'aigua del llac, i va descobrir que allí estava el rei Goton al costat d'un insecte anomenat sabater. El rei Goton li deia a l'insecte que es llencés a l'aigua, però aquest responia clarament que no, que tenia molta por, fins que finalment el rei Goton va donar-li la mà i li va dir: «Tensió superficial, insecte sabater a l'aigua!» Llavors, totes les gotes del llac es van unir i van fer molta força perquè l'insecte no hi caiguera. Es va formar com una capa invisible damunt del llac per la qual tranquil·lament podia desplaçar-se l'insecte sabater. Aquest, molt content, no va parar de córrer i de saltar. La goteta meravellada, en veure l'insecte sabater es movia tan fàcil per damunt de l'aigua, pensava que era perquè les seues amigues estaven jugant al joc de la densitat, però es va adonar que no era així, quan el rei Goton li va explicar al sabater que podia córrer tan i tan fàcil per damunt de l'aigua gràcies a que totes les gotes de la part de dalt del llac estaven abraçades entre elles i esperant cap al centre del llac, formant així una gran tensió, és a dir, una gran força com si fora una tela invisible en tot el llac. Sabater, en veure la força que feien les gotes de l'aigua, va poder comprendre que no queia dins de l'aigua perquè és com si es mogués per damunt d'una estora. En canvi, si saltava fort en aquell moment queia alguna cosa al llac, les gotes d'aigua no podien aguantar-lo i es trencaria. Aquesta estora es trencaria. El rei Goton mostrava la seva satisfacció i alegria d'haver aconseguit una cosa nova amb les seues gotes. Però com era tan atrevit i valent, va decidir treballar i ensenyar a les seues gotes que feren una capa de tensió superficial molt més forta. Tan forta que pogués aguantar diferents objectes. Voleu veure què passa? Doncs acabem el conte i fem un experiment de tensió superficial. Conte contat, conte acabat. Núria Einstein, estàs preparada per fer l'experiment de la setmana?